Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Som Festa Torrent. Comencem el nostre programa d'avui i ho fem acompanyats de Julio Huerta, director de la Fundació Horta Sud. Benvingut. Hola, bona vesprada. Julio, una vegada més, el primer, donar l'enhorabona de part de Soncom a tu i a tot el que hi ha darrere, no?, de la Fundació Horta Sud, que vau celebrar el passat 3 de novembre, 50 aniversari a l'Auditori de Torrent, una festa on se va reunir, no?, el moviment associatiu i per recordar estos 50 anys que hem estat nosaltres recordant en els programes que hem fet de col·laboració de cada dècada, passant per ací diferents presidents i diferents persones vinculades als 50 anys Pues sí, de la Fundació. ja són 50 anys, ha passat molta gent per la Fundació Horta Sud, és una entitat que ha sigut construïda per moltíssima gent que ha col·laborat al llarg d'aquests anys i efectivament el 3 de novembre de 1972 se va constituir la Fundació i el 3 de novembre del 2022 celebraren a l'Auditori de Torrent el 50 aniversari. Bueno, el pistoletazo de salida del 50 aniversari perquè a partir d'ara venen més activitats. En principi també hem publicat un podcast en Aldaia Ràdio parlant de 50 anys de moviments associatius, tenim prevista la publicació d'un llibre, tenim prevista la publicació d'una exposició al Centre de Cultura Contemporània del Carme i algunes activitats més. Doncs, com dèiem, el 50 aniversari que continuarà, com bé dius, també la publicació d'un llibre, una exposició que veurem en els pròxims mesos, i també a l'Auditori de Torrent es va celebrar fa unes setmanes, precisament, la primera trobada d'associacions de Torrent i en ella es va presentar l'avaluació d'impacte de les associacions a Torrent, un informe elaborat per part de la Fundació Horta Sud en col·laboració amb l'Ajuntament de Torrent i ara anem a parlar un poquet, no?, del que va significar esta primera trobada i ara entrarem un poquet al detall, però en primer lloc, no?, el que va suposar, no?, que tot el món associatiu torrentí es reunira, no?, a l'auditori. Pues sí, jo crec que varen ser vora 300 persones que estaven allí en la presentació del primer estudi d'avaluació de l'impacte de la ciutat de Torrent. Per a nosaltres és molt important posar en valor el que fa el moviment associatiu. De fet, és una necessitat del moviment associatiu que expressa la Fundació ja fa igual 7-8 anys. No? Això de que no se nos valora, se tindria que posar en valor allò que fem. Aleshores, nosaltres donem resposta a les demandes del moviment associatiu. En aquesta demanda varen construir en ells una enquesta d'avaluació, perquè si voleu que se valore anem a saber què voleu valorar. La quantitat de socis, la quantitat d'hores, nosaltres apuntarem i varem fer una plataforma, estem construint, perquè això de la informàtica és infinit, estem construint una plataforma que avalua l'impacte del moviment associatiu als municipis. Correcte, perquè hem de dir que aquest treball no sols s'inicia en Torrent, sinó que ja veniu fent, ja porteu una llarga trajectòria, no?, de diferents estudis al voltant del món associatiu, molt interessants, que serveixen per a això, no?, per objectivar i veure, no?, per escrit tot el que el món associatiu aporta i tot el treball, en aquest cas, en Torrent ha sigut 145 associacions les que han participat en aquest estudi, que no són poques, veure un poc, diguem-ne, la meitat de les que hi ha registrades, però, registrades, tal com diu l'estudi, històricament, no?, que hi ha associacions que potser ja no estan en marxa. Sí, és difícil tindre una foto fixa, no?, al dia actualitzada, però en tot cas molt representatiu, no?, del que significa el moviment associatiu, que són moltes associacions repartides i com dèiem, en aquest cas podem parlar un poc perquè també és important, no?, que el 74% d'elles pertanyen a alguna federació o coordinadora i també altres dades que se donen, no?, són, per exemple, quin és el seu àmbit d'actuació, que d'això també podem parlar perquè un 65% el seu àmbit d'actuació és local, no?, majoritàriament, i precisament una de les coses que fa en les que insistís des de la Fundació també, no?, i des del món associatiu és la importància de treballar localment, no?, però també coordinar-se en la resta de poblacions, no?, anar creixent i fent comarca, i ahir ja ens està marcant un poc, no?, la radiografia del que és actualment i cap a on podríem anar, no?, per exemple. Correcte. Bueno, en primer lloc dir-te que l'estudi de Torrent, com tu ben dius, no és l'únic. Hem fet estudis en Quart de Poblet, Vall Porta, València, Ajuntament València Capital, Castelló Capital, Picassent, segurament algun poble que se m'oblida. I se refrenden les dades en cada un dels estudis. L'objectiu de l'estudi és posar en valor el que fa el moviment associatiu. I abans de contestar-te les preguntes, en primer lloc és posar en valor que la participació ja està en els carrers, en els barris, ja se dona.
i se dona la forma que té la gent d'organitzar-se, de fer la festa, de donar resposta a les necessitats del barri, dels col·lectius que tenen necessitats específiques, etc. Per tant, no hem d'inventar la roda està inventada, la participació ja està. El que hem de fer és promocionar-la, potenciar-la, ajudar-la, fomentar-la, etc. Però no inventar res, perquè ja està. Jo crec que seria el primer objectiu de l'estudi. Després n'hi ha algunes dades, com per exemple les associacions federades, perquè convidem a la gent que se federe, que s'associ, que treballi en xarxa. L'àmbit d'actuació, el que estaves dient que són localistes, evidentment sí són localistes perquè el seu àmbit d'actuació és el seu barri, el seu municipi, però també convidem a les associacions a que s'enxarxen més enllà del seu poble i treballen a nivell comarcal, etc. I més dades que si vols anem parlant del... Sí, una de les coses és que, pensant, no? Sempre podem pensar en que moltes associacions que participen en estudis, es pot veure l'estudi, falles, moros i cristians, germandats, però també associacions veïnals, clubs esportius, no? Per a veure un poc tot el ventall, no? Del que significa el món associatiu, i ahí se pot veure. Sí, efectivament, és que n'hi ha associacions de tot tipus, Per això nosaltres diguem que som un servei, les associacions són un servei essencial per a la ciutat. I sempre dic el mateix, vos imagineu una ciutat sense associacions? Què passaria en la festa, en les falles, en l'educació musical, en l'educació esportiva, en l'atenció a la diversitat funcional, a la diversitat en general? Desapareixeria. Per tant, és un servei essencial, que té vocació de servei públic i que, per tant, ha de ser recolzat per el conjunt de la ciutadania i per l'administració pública. I una part molt important també que es reflexa en l'estudi és el tema del voluntariat, no? De que tot això al final és un treball, en la gran majoria de part, voluntari de les persones associades. N'hi ha moltes persones darrere de les associacions que estan posant el seu temps, que és el més valuós que tenim, i la seva ànima, el seu cor en el que fan, perquè d'alguna manera estan molt implicades en el que fan. I al final són milers d'hores. Crec recordar, parlo de memòria, de més de 20.000 hores setmanals dedicades de forma altruista, voluntària, a millorar la vida de les persones i del territori. Això, n'hi ha estudis, Peter Drucker diu, això és un PIB oculto d'una població, d'un país, que no s'està comptabilitzant, però que està ahí i damunt és pensant en el bé comú dels pobles, dels municipis. I n'hi ha que tindre en compte. Per això també en l'estudi van incorporar el número d'hores que està els voluntaris treballant per a l'associació per a posar-lo en valor i posar-lo damunt de la taula i dient és que aquesta part també n'hi ha que valorar-la. Correcte. I gràcies a aquests estudis, precisament, no? Tal vegada sí que se pugui tindre en compte en algun moment, no? I a l'hora de valorar, no, el PIB o altres indicadors del valor i del poder i del potencial d'una comunitat, d'un poble o d'un país, doncs que existisquen estudis com aquests ens ajuda a donar un pas més enllà per a tindre-los en compte, bàsicament. Efectivament, no n'hi ha cap altra entitat que estigui replegant aquestes dades i jo crec que són molt importants, per això del PIB, o per dades molt significatives com que el moviment associatiu és generador de llocs de treball. Cada associació, per mitjana, 3 llocs de treball. Estem parlant d'un potencial espectacular de generació de treball. Per això no només ho diu la Fundació Horta Sud, que ho contrasta en dades objectives, sinó la Universitat de Johns Hopkins dels Estats Units ja ho diu des de fa molts anys, que el moviment associatiu és generador de treball. I així en Torrent se confirma. Cada associació genera de mitjana 3 llocs de treball. La meitat d'això són jornada completa, l'altra meitat aproximadament és jornada parcial, monitors de taller, etc. Però és un generador de treball que n'hi ha que tindre en compte. I també un multiplicador de recursos públics. Cada euro de l'administració pública, en aquest estudi de Torrent, cada euro se multiplica per 4. Això és molt important perquè un euro que posa l'Ajuntament, el moviment associatiu el multiplica per 4 a través de quotes de soci, venda de loteries, camisetes, etc., prestació de serveis, per a un servei públic, en la qual cosa és la millor inversió d'un ajuntament. Cap altra entitat multiplica per 4 recursos públics. I jo crec que això també hem de tindre-ho en compte, que és molt important. Molt bé, Julio. Doncs no sé si voldries comentar alguna cosa més de l'estudi i, en tot cas...
Pues després de tot el que hem comentat, de dades objectives, de generació de treball, de multiplicació de recursos públics, d'hores treballades, etc., i que és molt important, jo crec que no seria el més important. I per a mi el més important seria que tot això, a més, ho fa en una escala de valors diferent a la que impera en el món actual. Front a l'individualisme, col·lectivitat. Front al sálvese quien pueda, col·laboració. Respecte a la diversitat, front a l'odi, etc., que impera en la nostra societat. Respecte a la diversitat, que és molt important. Tota aquesta escala de valors és molt important per a construir un món nou, un món per afrontar els reptes de futur que venen, la cura de les persones, la cura del medi ambient, etc. etc. I jo crec que aquesta part de valors, de cor, d'ànima, per a mi és molt important perquè d'alguna manera ha de construir-se una societat nova que afronti els reptes de futur des d'esta escala de valors i no reproduir altra escala de valors d'individualisme, sálvese quien pueda, etc. Que això jo crec que no ens servirà per afrontar els reptes de futur que són prou. Doncs Julio Huerta, director de Fundació Horta Sud, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. I doncs nosaltres no se n'anem, tornem de seguida i precisament doncs anem a tindre ara un tast del món associatiu torrentí perquè anem a continuar de seguida amb els nostres convidats que estan de seguida així amb nosaltres. Fins ara. Seguim en Som Festa Torrent i ho fem ja acompanyats de Boro Ciscar, Aitor Sánchez, benvinguts. Gràcies. Membres de la Confet que venen a parlar-nos del centenari de la Falla Cambrils que es va presentar la setmana passada a l'Ajuntament de Torrent, que va reunir al Montfaller, i ara venen a donar-nos tots els detalls d'aquesta efemèride i de tota la programació que hi ha preparada per a d'ací a març de 2023. Així que, no res, primerament, Aitor, com a vicepresident de la Falla Sant Valerià, que fou un poc el germe d'aquesta iniciativa, conta'ns una miqueta. Bueno, pues això va néixer un poquet plantejant el nou exercici, no? És a dir, què fem en este any 23? Des de la Falla Sant Valerià sempre tracem un eix vertebrador, cabalgata, llibret i monument, no? I el que és falla. Entonces, a partir d'ahí vam dir, tenim un centenari que molta poca gent coneix, no? Que és esta falleta del carrer Cambrils, i doncs, oye, per què no? Anem a treure-lo a la llum, anem a plasmar en el monument gran i infantil este tema. I la làstima era que això se quedara només en Sant Valerià, en el barri, i vam pensar per què no ens convoiem i per què no anem a difondre-lo i que anem a convocar a totes les falles a que se sumen i fer alguna més gran. Entonces, a partir d'ahí, de seguida, parlarem en la Confet, en Boro com a president, en la resta de membres, en Ferran, que també és un membre molt actiu, que també de seguida es va sumar al projecte, i a partir d'ahí parlarem en la Junta Local i en l'Ajuntament, en Pasqual Martínez, la delegació de Falles. I la veritat és que va vindre rodat, va ser tot superfàcil i a partir d'ahir vam fer ja reunions, diferents preses de contacte i va sorgir la idea de celebrar este centenari que té una base històrica, que potser Boro, si vols, ens pot contar un poc més. Bueno, en principi, la falla del 23, durant molts anys, era la primera falla que tenia en constància en Torrent. Si algú consulta les obres de Vicent Beguer Esteve, ell parla de la primera falla com el 23, i després José Ramon Sanchís, també quan feu el primer catàleg de llibres de Torrent, també ell partís d'ahir, del 23. Fa uns anys, la Comissió d'Estudis Fallers va trobar una falla de 1900, que la van trobar en la premsa local, en concret en el diari El Torrentino, en el número 12, este diari, si recordem, era el seu director Vicente Marín Ferrer, que fou alcalde de Torrent, que fundava les bandes de música, un teatre, el que feu l'Hotel El Vedat. Entonces, és una notícia de caràcter polític, perquè entonces estaven el que eren els conservadors i els liberals, s'estaven sempre agarrant i fent escrits els dos diaris, perquè en concret estava el Torrentino, després estava la Crònica i el Regional. Crònica i el Regional de la mateixa tendència i el Torrentino. Entonces, en una contestació que fa el Torrentino, gràcies a aquesta pugna que tenien, aquesta pugna dialèctica, diu això, una falla que, per la breu descripció que fa, saben que era de crítica política, a un parecer que n'hi ha prou ninots, i, en principi és l'única informació, però ja és prou perquè confirma una falla de 1900. Clar, d'esta falla no n'hi ha esbós ni n'hi ha res, encara que ja dic que està aquesta descripció que vam veure el seu pes enorme. Una de les preguntes que normalment sempre ens fa la gent diu, antes de 1900 hi hagué falles en Torrent? Vale, pues anem a aprofitar per dir que
anem darrere d'una falla de 1894. Però l'únic que sabem és un testimoni oral, no de l'època, sinó del fill, que sempre comentaven, i a més totes tenen la peculiaritat que sempre estem parlant del mateix lloc, que és el que després passa a dir-se com a Cambrils. Per què no apareix ningú lloc en la notícia del Torrentino, en el número 12 del Torrentino? Ahí apareix només que estava en la Pazuela, enfrente de la perruqueria de Calabuig, que la sort que tinguérem era que encontràrem en aquella època de quina perruqueria s'estava tratant i vam veure que era el carrer del Pi. Que algú diria, pues podia posar carrer del Pi. Pues bueno, és curiós i també m'ha dit, per què no posa carrer del Pi? En aquella època n'hi ha una tendència en Torrent a parlar molt fi i n'hi hagueren molts escrits que diuen que érem un poble prou inculto perquè tenien calla el ganau, calla el pino, tal. Entonces ya se cuidaban molt de agarrar y posar, ¿sabes? Pues carrer del Pi. Entonces posar enfrente de la peluqueria. Per tant, important que estem parlant d'aquest punt. Els més majors se'n recordaran que a la pujada del convent estava la farmàcia, que feia cantó, i enfront feia també com una espècie de cantó. Sí. Això era la placeta. En el 23 ja apareix com a Cambrils. Apareix com a Cambrils perquè el 25 de desembre de 1907 fou l'accident de Riudecanyes, on morigué la família, part de la família Baviera, i entonces pues sabeu que una de les poblacions que més ajuda fou la de Cambrils, i feren canviar el nom del Pi a Cambrils, que d'ahí estaria fins a 1949, que en el 49 és quan ja passava Virgen de l'Olivar. I ara, últimament, que havem plantat un pi, tornarà a fer una altra vegada del pi. Entonces, concretant, què tenim? Tenim el primer esbós. Tenim el primer esbós i publicat en la revista Pensat i Fet. Entonces, és una falla de caràcter veïnal, no n'hi hauria una comissió darrere, però sí que hauria de tenir la seva importància, perquè perquè se publiquen el Pensat i Fet, a més està totes les falles de València, està a part, com si fos de pobles i tal, i té el que és una crítica política. Bueno, la crítica va sobre uns regidors, significa que el que se junta en un coixo, a l'any coixo i mig. I després té el que és ahí, tots els ninots i tot. És també prou important perquè l'origen de les falles del Torrent estem parlant sempre dels pallassos. N'hi ha altres poblacions el que fan és imitar a València, el període d'imitació que diuen València fa falles, nosaltres també fem falles. Així no. Així nosaltres tenim una tradició des de fa, no sabem des de quan, però se feien el que era els pallassos, que són, vamos, el que avui en dia ha recuperat la falla cronista. Correcte, que se va recuperar fa uns anys. I no només es feien per falles, n'hi ha per diverses festivitats es feien. Lo típic era anem a posar-se en este tío del barri per lo que siga, en el que presta diners, en este que té mala llet i se posen els xiquets, i el que feien era pues, rellenar-lo, penjar el cartellet i ja està. Així durant molts anys, i en Torrent simplement, pues, si ho posem damunt d'un cadafal, més ninos, ja no tenim els pallassos, tenim una falla. I aquest és el nostre origen. Entonces, claro, si mirem, és pues, una falla tradicional de l'època, menuda, però que té els seus ninos, té la seva crítica, i que, vamos, jo crec que lo millor és que, primera, que li hem tornat a fer la difusió que toca i, per almenys des de la Confe, el que més ens alegra és la gran acceptació que ha tingut de les 20 falles que s'han unit al projecte. Correcte. Bueno, un plaer sempre escoltar tot el que té que dir sobre la història de Torrent i, òbviament, sobre la història de les falles de la nostra ciutat. Parlem un poquet del que va ser aquest acte de presentació, en el que doncs, es va donar una bateria de dates que ara anem a repassar. Parlaré un poquet sobretot de les que estan per vindre més pròximament, aquest mes de novembre, però també es va presentar este disseny realitzat per Eugeni Simó i també per Jaume Mora. Conta'ns una miqueta sobre... Doncs bé, clar, una vegada que teníem el Chairman, un poquet de la reunió que vàrem fer de totes les comissions, de cadascuna que fera un poquet el que volguera, és a dir, que agafara dins de les possibilitats de cada comissió i també de lo que li agradara, un poquet plasmant la idiosincràsia de cada falla, doncs que triarin i pensaren algo relacionat en els anys 20, en esta dècada, si pot ser en el 23, genial, no?, per a celebrar este aniversari. A partir d'aquest moment vam dir ara falta ficar-li color, no?, i donar-li difusió i publicitat. I de seguida vam pensar doncs, els millors dissenyadors que tenim a Torrent, els més coneguts, els més afamats, doncs són d'una banda Eugeni Simó, que tot el món el coneix, que té premis i té també molta activitat a nivell nacional i ha col·laborat en moltíssimes institucions públiques, en el branding, en el redisseny d'imatge de marca i de més, a banda dels, bueno, pues en els treballs que també fan l'Ajuntament.
I d'altra banda vam passar també en Jaume Mora, perquè és un xic jove, és un xic que és de la nostra ciutat, que ha fet exposicions també a Torrent i que ara pues, està agafant també molta popularitat, treballant a l'Ajuntament de València en diferents campanyes i de seguida van acceptar els dos, de seguida se van sumar al càrrec. Entonces, el que han fet és això, és a dir, és redissenyar el que és el boceto, l'esbós de la falla del 23, li han donat el seu toc dadaista, un poquet també seguint la corrent d'avantguarda d'aquella època, dels anys 20, i a partir d'ahir han volgut plasmar aquests dos conceptes, no? El dadaisme i, d'altra banda, el concepte de falla d'anar tots a una. Entonces, són uns fallerets, uns ninots, que estan muntant al tombe, estan plantant la falla del 23, que és com se feia, no? Els veïns, és a dir, plantaven la falla, cada un pues, aportava el que podia, no? I plantaven falla. Molt bé, precisament, com dèiem, no? Es compleix aquest centenari, es recupera esta falla i aprofitant aquesta època, aquest principi de segle, doncs a partir d'ahir sorgeixen no? Les diferents activitats de les falles, de les comissions que s'han sumat al projecte i anem a parlar un poc del que va donar de si este mes de sols de novembre, anem a parlar sols del mes de novembre perquè són un fum, però sense, doncs això, sense anar més junt, tenim un taller de manualitats per part de la falla Sants Patrons, un retallable de la falla precisament del 1923, que serà el 18 de novembre del 2022, en el Casal del Granerer. També tenim una xerrada sobre pentinat i indumentària valenciana, organitzada per la falla del carrer Toledo, un mural infantil de l'esbós, precisament d'aquesta falla, que organitza la falla Poble Nou, i també tindrem el 27 de novembre a l'Antic Mercat, organitzat per la falla l'Avinguda, una desfilada i explicació de peces d'indumentària, precisament dels anys 20. Clar, la idea... Per començar, sí, per començar. Per començar novembre comencem fort. La idea és això, fer un aniversari que fora lúdic, que fora divertit. És a dir, no volíem fer xerrades i col·loquis perquè al cap i a la fi, malauradament, pues, anem els de sempre, no? Entonces, la idea era obrir els casals, obrir les portes a tot el món, a tota la ciutadania i fer-ho en estos, no? Sota aquestes premisses de fer-lo d'un lúdic, fer difusió, fer-lo divertit i que acaparar a totes les edats, des dels xiquets, que els xiquets d'avui en dia sàpiguen com eren les falles, és a dir, com els orígens, d'on venim, com eren els materials, com era l'estètica del monument, què se criticava, i també, d'una part també importantíssima, la indumentària, com vestíem, com érem els torrentins al segle XX, no? Quina manera teníem de pentinar-nos. Toledo va parlar precisament de pentinat i també d'indumentària. L'Avinguda va fer una cosa molt xula també, que és explicar peça a peça. No només roba tradicional valenciana, sinó també moda civil, com anaven a treballar, com anaven a missa, és a dir, diferents peces de roba han estat recuperant en els baguls de les iaies i va ser també molt xulo. I bueno, tenim un font d'activitats. Poble Nou va fer un mural col·laboratiu i també Sants Patrons és retallable. Els xiquets van a pintar, van a retallar, van a muntar la maqueta pues, d'esta falla. I és una manera també de que pregunten als pares i de que entre tots no, pues, fem falla i sobretot fem història d'una manera divertida. Doncs sí, la veritat que sí, recuperar no, la història i que les falles és un punt de vista no, que no se sol veure tant, no, el punt de vista cultural de recuperació de la història, que també està ahí i per a mostra doncs, totes aquestes activitats que anem a poder gaudir d'ací fins a març del 2023, gràcies, entre d'altres, doncs, al treball de la Confet, al treball d'Aitor, de Boro i de tantíssimes persones que s'han sumat a aquest projecte i sí que moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres, per a contar-ho. Encantats. A vosaltres. I no res, nosaltres doncs, seguirem la pista no, d'aquest projecte durant els pròxims mesos i ara anem a fer una breu pausa i tornem de seguida a Som Festa Torrent. Doncs seguim a Som Festa Torrent i anem a l'última part del programa, l'última entrevista, i ens acompanya ja Sergio Marc, benvingut, membre de la Junta de la Cofraria de la Verge del Rosari i de Torrent. I bueno, anem a parlar una miqueta perquè justament estàvem parlant abans de l'entrevista de que ja són 2 anys sense l'entrada de la flor com a tal, no? L'última va ser just abans de la pandèmia i enguany, òbviament esperem que sí, però sí que tornarà. Però bueno, anem a parlar del mes immediat, el mes d'octubre ja heu començat no? Amb els rosaris que comencen el mes d'octubre. Sí, ara just ara hem acabat ja els rosaris. El dia de Tots Sants va ser el Sí, el dia de Tots Sants va ser l'últim, que sempre és diferent. Els clavaris han començat ja el seu primer, diguem, acte oficial en companyia del poble, perquè recordem que els clavaris se nombren en maig i a partir d'ahir comencen a fer els seus trasllats, comencen a passar la Mare de Déu per les cases i després ja sí que paren i comencen els rosaris, que és el que deia el primer acte que fan ja en companyia del poble. Molt bé. I ara ja hem acabat els rosaris i ja estem preparant les aurores que començaran el 8 de desembre. El 8 de desembre, correcte, ahí començaran
les aurores i, bueno, pues ja sabem que fins al 6 de gener, no? És una manera, bueno, el dia de la Puríssima i comença el Nadal, no? A la ciutat Sí, de Torrent. recordem a la gent que són a partir del 8 de Del 8 de desembre, desembre. tots els diumenges, el dia 26, caiga com caiga, i després el dia de Reis, el dia 6 de gener. Correcte. I a partir d'ahir de gener ja, bueno, pues plegarem a, bueno, una de les festes grans, no? D'aquesta Sí, cofradia i també de la ciutat de Torrent. Com és l'entrada Exacte, de la Flor. ahir, una vegada acaben les aurores ja ho tenim que tindre pràcticament tot preparat perquè al ser un tema de pólvora i tot això, sí que hi ha que tindre-ho tot ben controlat, tots els permisos en regla i això se té que fer en temps i ja comencem pràcticament ja a preparar-ho per a que quan acaben les aurores ja ho tinguem tot preparat i 1 de febrer, després de 2 anys, com bé has dit, tornarem a viure, si no passa res, una entrada de la Flor com toca i com sempre l'hem viscut. Correcte, això ho estàvem comentant, no? Ahir fent memòria d'aquests 2 anys de pandèmia i és de veres, no? Que pues, han sigut 2 anys sense la festa com a tal i la coneguem, no? Sí que se feren xicotets actes, Sí, no? Amb els clavaris el i- 2020 sí que va donar temps, diguem, a fer-la perquè va explotar tot això de la Covid en març i en febrer poguérem fer-la, però 2021 no se va fer i en el 2022 sí que el que farem és agafarem igual una rama d'armeler i farem l'acte de l'església, el que és l'oferiment a la Mare de Déu de la Branca. Correcte. Bueno, el 2 de febrer arriba també la festa de la Candelària, La festa de la Candelària, sí, se fa aquesta celebració en l'església. el dia abans de Sant Blai. Mhm. I bueno, el calendari continua, anem a fer un repàs també perquè a banda de Verge del Rosari, el patró de la cofraria, Sant Lluís Gonzaga, que se celebra esta festa el 21 de juny, i ahí també participen els Exacte, sí, també és es com fa... l'última festa, no? Sí, es fa una xicoteta celebració el 21 de juny i diguem que fem com el traspàs dels clavaris que acaben el dia de la Provessó, el dia de la festa del Rosari en maig, i ahir diguem que allarguem un poquet i ahir se junten les 2 clavaries i es fa aquest traspàs de clavaria. Per a qui no conega, perquè bueno, a Torrent hi ha moltíssimes cofraries de diferent índole i com funciona, com és la dinàmica d'aquesta cofradia en concret. Sí, esta cofradia, com hem anat dient, són els joves, normalment venien sent jovens de 18 anys, ara per el tema de la pandèmia això ha canviat un poc perquè estos anys, perquè no embrutar, diguem, entre cometes, a altres persones sense saber si anaven a poder fer tots els actes o no, es va decidir que continuaren els mateixos que estaven i que anaren participant en el que pogueren i en el que se poguera fer, i aquests xics eren els que tenien 18 anys, però clar, Han passat 2 anys. Han passat 2 anys i s'ha avançat un poc i ara estos xics són un poc més majors, però normalment eren els de 18 anys que són de diversos grupets d'amics del poble, se junten en una mateixa generació i ho fan saber a la cofradia que volen ser clavaris, s'elabora una llista, s'intenta quadrar i a partir d'ahir, en maig, se nombren i ja comencen tots els trasllats, venen els rosaris, participen i s'encarreguen ells també un poc junt a la junta directiva de que estiga tot a punt, de que estiga tot preparat i fer funcionar els actes com toca. Parlàvem en la primera part del programa, en la visita a Julio Huerta de la Fundació Hortasud, i parlàvem de l'estudi d'impacte d'associacions que va presentar a la ciutat de Torrent i precisament de la importància de les associacions i del món associatiu, i en aquest cas de gent jove que continua amb aquestes tradicions que de vegades ens pot sorprendre més, però que any rere any continua renovant-se, Sí, la gent jove continua participant. I fa també que es dona a conèixer, a més de que es dona a conèixer festes, l'entrada de la Flor, que és coneguda, que ahir s'ha fet un treball molt important per recuperar, perquè, com sabeu, des que va eixir una normativa europea que obligava a tot el món a tindre el carnet de reconegut com a expert, el famós CRE, per a tirar els coets. Clar, ahir va haver un canvi de que normalment això, per tradició, la gent, si eixe mateix dia pel matí li avellia eixir per la nit en l'entrada de la Flor, anaven i ja està. Compraven els coets als clavaris, anaven i au.
Però ara, clar, això va canviar fa uns anys, hi ha que fer una inscripció prèvia, tens que tindre eixe carnet, tens que haver fet el curs, i clar, ahir es va plantejar un repte important perquè se tenia el temor ixe de que la gent no participara. I els primers anys sí que va costar un poquet, però després sí que es van ficar esforços i la gent ha anat responent i bueno, és que això al final fa gran el nostre poble, és una de les festes més importants. I el que dius dels joves també el mateix, a més de que es conega totes aquestes festes que fem, també fa que molts s'impliquen. Han hagut molts joves que han sigut clavaris i a partir d'això han començat a participar, han començat a implicar-se i a més a crear uns llaços entre ells d'amistat que han durat tota la vida. Sí, sí. Clar, tota la vida, durant anys i que continuen, no? Lligats, doncs, com tu mateixa, per exemple, sí, a la cofradia. Sí, el que comentava, que a partir de ser clavaris han vist que els agrada l'ambient, que els agrada fer coses per el poble, estan a gust i no volen desvincular-se. Molt bé, doncs ja ho sabeu, a partir d'ara ja ens emplacem el 8 de desembre a estar a la primera aurora, a les 6 del matí, que no ho hem dit. A les 6 del matí, això per a qui visca per el centre de la ciutat ho sabrà millor. I no res, moltíssimes gràcies, Sergio, per haver estat amb nosaltres. Gràcies a tu, Víctor. Així a Sofesta Torrent. Nosaltres anem a fer una breu pausa i us deixem amb Paula Cubells, que ve i ens conta tota l'agenda cultural de la ciutat de Torrent. Hola, buenas tardes y arrancamos por la Agenda Cultural de Torrent. La nueva edición de los premios literaris de la ciudad de Torrent. Un año más, el Ayuntamiento de Torrent convoca los premios literaris Ciutat de Torrent, el prestigioso certamen literario impulsado en colaboración con la Caja Rural de Torrent y la editorial Tabarca, cuyo propósito es fomentar la creación literaria en valenciano y promocionar el talento local. El premio de narrativa juvenil cuenta con un primer premio de 12.000 euros y otro de 1.800 para las personas finalistas, mientras que el premio de poesía cuenta con un premio único de 3.000 euros. El plazo para presentar las obras estará abierto hasta el próximo 20 de noviembre mediante el registro electrónico del Ayuntamiento de Torrent. La muestra teatral amateur Juan Manuel Ferraro celebra la 14ª edición de Auditorio de Torrent. El pasado fin de semana dio comienzo la 14 muestra de teatro amateur Juan Manuel Ferraro en el Auditorio de Torrent. La encargada de inaugurar la presente edición fue la obra Herederos, uno por ti y dos por mí, de Joan Caratalá, del grupo Plan y Revés, de Atea. En esta nueva edición podéis disfrutar de obras de teatro amateur durante los fines de semana de noviembre. El próximo día 27 se clausurará la muestra con la presentación de Romancero Gitano, a cargo de la compañía Gracias Teatro de Elda. Sigue el Teatro Fallero en la ciudad de Torrent. Hasta el 2 de diciembre, el Salón de Actos de Ayuntamiento de Torrent acoge una nueva edición de Teatro Fallero. 38 obras de teatro con la participación de 16 comisiones y divididas en 4 modalidades: infantil, juvenil, obra corta y obra larga. Todas las representaciones son gratuitas y también pueden verse por streaming en la página oficial de Junta Local Fallera de Torrent.
Pues aquí cerramos la agenda cultural de la ciudad de Torrent.